Les denúncies contínues dels veïns van obligar l'Ajuntament a tancar definitivament el casal de joves de la Prosperitat. Després de 22 anys d'història, els joves es van quedar a l'espera d'un nou equipament. Un any després començaran les obres d'un nou casal de joves provisional que els permetrà reprendre totes les activitats. Aquest serà el nou emplaçament del casal de joves de la Prosperitat. Les obres ja han estat adjudicades i en breu les màquines prepararan el terreny per a la construcció del casal provisional. La primera part de l'obra és fer la llosa que porta totes les instal·lacions i tots els subministraments i després es farà la col·locació dels mòduls aquests prefabricats on tindrà ubicació tot el casal i les seves activitats. De fet, ells guanyen no en quant a qualitat, perquè al final són uns mòduls prefabricats de molta qualitat, això sí, però guanyen en quant a espai. Les obres arriben un any després del tancament de l'equipament juvenil del carrer de Joaquim Valls. Durant aquest temps, els més de 10 col·lectius del casal s'han repartit en diversos espais del barri. En el procés durant aquest any ha sigut ficar col·lectius en altres equipaments, en altres associacions, en continuar units, per dir-ho així des d'allà baix, fer tot el treball, fer activitats de carrer, fer seguiment de com continuaven les obres i com continuava el futur del casal. En això s'ha basat una mica el que ha sigut aquest últim any, no? Els joves de la Prosperitat continuaran amb la gestió cívica del nou casal, que va sortir a concurs al setembre. Les obres començaran d'aquí un mes i està previst que s'acabin abans de la primavera.